Departament de Geografia de la Universitat de les Illes Balears participa en l'elaboració d'un nou atles interactiu que mostra el potencial per caminar o anar en bicicleta de diferents ciutats, entre elles Palma, una eina que serveix per explorar les possibilitats de la mobilitat sostenible, com dèiem, a peu i en bicicleta. Té la informació Ana Joana. Molt bon dia, així és, aquest atles explora les ciutats de Palma, Barcelona, Granada i també València, i allò que fa d'alguna manera és ressaltar les característiques que promouen la mobilitat sostenible. Per parlar de tot plegat ens acompanya Antoni Colom, que és investigador postdoctorat i també és un dels autors d'aquest estudi. Toni, bon dia, com estàs? Molt bon dia, molt bé. Conta'm en primer lloc qui sou que heu fet aquesta feina. Som 4 universitats d'aquestes 4 ciutats. Nosaltres som de la Universitat de les Illes Balears, som el grup d'investigació en turisme, mobilitat i territori, que també està associat a l'Observatori Interdisciplinari de Mobilitat de les Illes Balears. Conta'm per entendre una miqueta com s'ha elaborat aquest atles i quines són les dades que proporciona. Les dades que proporciona aquest atles són moltíssimes, però estan condensades en 5 indicadors. Un indicador és la densitat de caminabilitat, això vol dir la caminabilitat que tenen l'entorn ciutadans d'aquestes ciutats, la ciclabilitat, és a dir, la facilitat per agafar la bicicleta i moure't en transport actiu, en bicicleta, l'exposició a espais verds, que això s'obté en imatges satelitals d'alta resolució, i la vitalitat urbana, que ve acollit de les teories de James Jacob i agrupa densitat d'edificacions, accessibilitat, elements frontera, per exemple, i després finalment està la ciutat dels 15 minuts, que és a on pots arribar caminant 15 minuts i si tens accés a recursos del dia a dia. Perquè ho entenguem, perquè són moltes dades, molts d'indicadors, per a què hem de pensar que servirà aquest atles? Quin és l'objectiu d'aquest atles? L'objectiu d'aquest atles, que també se pot comparar diverses ciutats, però l'objectiu principal és marcar aquelles zones o zones territorials de la ciutat on se pot promoure una mobilitat activa, és a dir, on se poden fer canvis per millorar la mobilitat activa. Quins nivells de potencials tenen cada una de les ciutats que heu estudiat? Sé que no se tracta de comparar ni de competir entre elles, però si ens pots explicar una miqueta quines són les característiques de cada una. Sí, cada una té les seves característiques. Per exemple, Palma potser és un poc menys ciclable, però això té que veure també en l'orografia de la ciutat, és a dir, perquè té més pendents, per exemple, que comparat València, no? Però el principal que ens volem enfocar és en cada ciutat individual com se pot millorar, no més que competir entre ciutats. I ja per acabar, Toni, aquest atles on voldríeu que arribar? No sé si seria un atles per estendre i per fer arribar a tota la ciutadania, de cara que tinguin clara quina és la característica o les característiques de les seves ciutats. Efectivament, això és d'accés públic, se pot consultar a moviactiva.es i també té una vertent per la ciutadania, per tothom, que pot mirar com és casa seva o els voltants de casa seva, també per als decisors polítics que poden invertir en promoure una mobilitat més activa i també per nosaltres per fer recerca, per exemple, per comparar aquestes diferències amb graus o incidència d'obesitat infantil. I Toni, moltíssimes gràcies. Ja ho heu sentit, és una feinada que han fet entre diverses universitats, la de Granada, València, Barcelona i també la nostra, la de les Illes Balears, per crear aquest atles. Un atles en què, com explicava en Toni, es mostraran diversos indicadors per saber les característiques que té quant a mobilitat sostenible cada una d'aquestes ciutats. Bé, avui hem aprofitat per convidar a participar al programa una usuària habitual de la bicicleta a Palma, precisament per saber com és desplaçar-se per la ciutat sense pràcticament tocar el cotxe. Ja la veiem en imatge, ella és Marian Bié. Molt bon dia, Marian. Bon dia, bona dia. Tu vius al centre de Palma i a la vostra família pràcticament no emprau el cotxe, no? Com és, per tant, el vostre dia a dia? Com aneu a fer feina? Com acompanyes, per exemple, la teva filla a l'escola? Pues desde hace tiempo tenemos la suerte de vivir justo al lado de un carril bici que llega justo hasta el colegio donde van los niños
Y hace como unos 8 o 9 años empezamos a ir en bicicleta toda la familia. Emma, que sale ahí en la imagen, desde que tenía 4 años ya vamos por el carril bici, poco a poco no había tanto tráfico cuando empezamos, no había nadie más que iba en bici y era más sencillo, ¿no? Pero vamos allí y de ahí yo voy al trabajo. Fa 8 o 9 anys que, dius, tota la família vos moveu a peu o en bicicleta. I com vos condiciona aquest fet, aquesta manera de moure's-vos? Vos du, per exemple, més temps a fer aquests desplaçaments habituals del vostre dia a dia? Per exemple, vos heu d'aixecar abans. Pens, per exemple, també en els dies que plou. I com és la convivència amb vianants, cotxes i motos? Pues para empezar, yo encuentro que es el mismo, exactamente el mismo que cuando los tengo que llevar algún día en particular en coche. Tardo lo mismo y gano el no tener que buscar parking cuando vuelvo a casa por la tarde, porque aparcamos en zona azul, en la calle nosotros, y estos 20 minutos, media hora, pues lo gano en paz y calma. Además, nos gusta, pues te acostumbras a ir al aire libre, tener un poco de oxigenación y te mueves, aunque no haces deporte, pues te mueves un poquito. Referente a la convivencia en las vías, los carriles de bici, hemos notado un incremento brutal, sobre todo con la llegada de los patinetes, pero también es verdad que el último año veo que la forma de circular de los patinetes y todos los demás cada vez está más civilizado. Siempre hay algún despistado o algo así, pero va mejor. Se nota también que hay más policía, que van informando, que van poniendo un poco de orden. Dius, evitam problemes o dificultats per l'aparcament a l'hora d'aparcar, guanyeu el temps d'haver-lo de perdre cercant un lloc per deixar el cotxe, però te volia demanar també pels embossos, cosa que també soleu evitar, no? Perquè un usuari habitual de la bicicleta, quina visió, percepció o grau de preocupació té o li provoquen els clàssics embossos que també patim a Palma? Ninguno. A veces si vamos por la carretera, pues hacemos como las motos, te cuelas, si estás en un semáforo esperando, te cuelas, te pones delante para que te vean y sales antes. Pero vamos poco, nosotros, yo sobre todo con los hijos, no vamos mucho en carretera, vamos por el carril bici. Pero pasas delante, te ahorras. De hecho, te encuentras con los mismos coches en los siguientes semáforos en rojo que tú llegas, pues van llegando ellos también. Marian, ets danesa. Quines diries que són les principals diferències entre Palma i Dinamarca en qüestions de mobilitat? Diries que aquí fem un ús més abusiu del cotxe? Bueno, por cuestiones socioeconómicas hay muchos más coches por familia aquí en España, son más caros en Dinamarca. También Dinamarca es muy plano, aquí hay muchos sitios donde hay mucha cuesta y ya no es lo mismo. Yo tengo la suerte de ir en plano, entonces puedo ir al trabajo y llego bien, pero si tienes cuestas ya es más difícil. El tema de los carriles bici, aquí los bidireccionales es un peligro, la verdad, y cada vez con más tránsito pues es más complejo. Son muy estrechos, cuando te cruzas con un patinete o una bicicleta con el manillar un poco más ancho, pues el riesgo de chocarse es enorme. Eso en Dinamarca pues no hay, no es unidireccional todo, y vas un poco más seguro. Hi ha una mica més de seguretat, trobes. Segons aquest estudi elaborat per la Universitat de les Illes, una ciutat com València té una ciclabilitat del 44%, a Palma aquest percentatge es redueix fins al 12%. Trobes en general que és fàcil i còmode moure's en bicicleta per Palma, per tant? És fàcil i tienes que andar con muchísimo cuidado porque el carril bici tiene muchos sitios, giros de 90 grados para esquivar un árbol o para ir por detrás del paso de los autobuses y es muy complicado. Y creo que falta muchísima formación civil para peatones, para coches, para los mismos que usan las bicicletas, que tenemos muchísimo que aprender todos, y sobre todo el aprender a vigilar siempre qué hacen los demás y dejar espacio y respetar el otro que está cruzando, ¿no? Las entradas y salidas de semáforos es peligrosísimo porque viene un peatón que está esperando cruzar y tú estás saliendo de tu cruce, te cruzas en el mismo y ¿quién para a quién? ¿Quién deja espacio a quién? ¿No? Todas estas pequeñas cosas yo creo que se tendría que ir enseñando ya desde pequeño en el colegio, ¿no? Junto con los demás temas.
Ara ho escoltàvem com un dels objectius d'aquest estudi en el qual ha participat la UIB és plantejar què es pot millorar amb aquestes qüestions de mobilitat sostenible. Per la teva experiència, què milloraries i què seria allò prioritari a Palma? Pues hacer más seguros los carriles bicis unidireccionales donde se puede. Yo entiendo que es difícil, pero por lo menos hacerlos lisos y sin tantos baches, que cuando vas en bicicleta tienes margen de maniobra, pero con ruedas más pequeñas de los patinetes no tienen tanto. Y la formación, sobre todo formación de pequeños del colegio, pero también de los adultos mismo, más campañas de respeta al demás, aquí tú tienes preferencia, aquí querido peatón no tienes preferencia, que a veces pasa, que no tienen siempre, y ni el que va en la bici los tiene claro, ni el peatón lo tiene claro, pues es información de cómo circulamos todos de la forma más segura. I Marian Vier, moltes gràcies per compartir avui amb nosaltres la teva experiència amb aquesta mobilitat sostenible que duis a terme tu i tota la teva família. Moltes gràcies, una abraçada. A vosotros, adiós, bon dia.